La cooperativa agrícola de Cambrils reduirà aquest estiu la contractació de temporers que faran la campanya del préssec. La majoria de les contractacions es faran a Romania i Polònia. Ara bé, enguany s'amplia també el nombre de persones de nacionalitat espanyola que seran contractades per aquesta campanya. Pel que fa al préssec, s'espera que enguany la producció superi el 1.800.000 quilos. Hola a tothom. L'agricultura encapçala avui la nostra atenció informativa. Hi ha altres notícies destacades. La resumim primer en el sumari. L'ocupació hotelera durant la Setmana Santa a Cambrils ha estat del 78%. La xifra supera la mitjana de la Costa Daurada Central i és superior també a l'ocupació de l'any anterior, que es va situar sobre el 65%. L'associació hotelera Salou Cambrils La Pineda està molt satisfeta davant aquestes xifres. L'arqueòleg i paleontòleg més conegut al país, Eudald Carbonell, ha visitat aquest migdia Cambrils per oferir una xerrada sobre l'evolució. L'acte està inclòs en el programa d'activitats de l'Antena del Coneixement de la Universitat Rovira i Virgili. Remei Ribas presentava ja a Cambrils el seu darrer llibre de cuina, Els millors plats de l'àvia Remei, trucs i recomanacions. La clau del seu èxit, assegura l'autora, està en la senzillesa de les seves receptes. La cooperativa agrícola de Cambrils contractarà enguany 10 temporers menys que en la passada campanya del préssec. La majoria del personal contractat, com ja ve sent la tònica dels últims anys, procedeixen de Polònia i de Romania. Ara bé, si l'any passat només n'hi havia una persona de nacionalitat espanyola, aquesta temporada en seran 5 o 6. Pel que fa a la producció del préssec, s'espera arribar enguany al 1.800.000 quilos. La cooperativa agrícola de Cambrils també vol aportar el seu granet de sorra per tal de pal·liar la crisi. I si l'any passat només es va contractar una persona de nacionalitat espanyola per la temporada del préssec, aquest any en seran 5 o 6. La resta de temporers, que seran uns 15, una part provindrà de Polònia i la majoria de Romania. Volíem, doncs, ajudar la gent d'aquí, no? I en principi, per un costat, s'aconseguirà donar feina a gent d'aquí de la vora, no? Però el gros, com vulguem dir, de tota la gent vindrà de fora. No podem jugar-se-la perquè el préssec és un producte molt delicat i nosaltres el que volem és treballar-lo i fer-lo sortir cap fora. Moltes vegades hem repetit des d'aquí de la cooperativa que aquesta gent, si destaquen amb alguna cosa, és pel seu interès que hi posen i les ganes de treballar. En total, doncs, el nombre de temporers que ha contractat la cooperativa agrícola per a la temporada de préssec ascendeix a la 20ena, 10 menys que l'any passat. Tot plegat per una temporada de préssec en la que s'espera una producció similar a la del 2008. Les previsions del préssec és una miqueta aviat per a dir-ho, però ens trobem una miqueta que creiem que s'anirem al voltant de la mateixa quantitat que l'any passat, sobre el 1.800.000 quilos. Malauradament, cada any s'estan reduint aquestes quantitats, degut una miqueta amb el preu del préssec, que les condicions de per aquí no acaba de sortir tot el bé que voldríem tots. L'entrada dels primers préssecs a la cooperativa s'espera entre finals de maig i principis de juny. Ara bé, si la calor no avança la temporada com ja va fer l'any passat, a meitats de maig ja podrem començar a degustar-los. Els habitatges antics que necessitin reformes, tant en la infraestructura com en la façana, es poden acollir un any més a la campanya Cambrils Més Bonica. L'Ajuntament de Cambrils destinarà 100.000 euros a subvencionar les millores dels habitatges. Les bases reguladores d'aquesta nova campanya ja estan a disposició dels interessats. Es poden acollir al Cambrils Més Bonic els immobles dins les zones del nucli antic qualificades com a protecció especial de la vila, protecció del barri de la platja, protecció especial del port i protecció especial dels habitatges dels pescadors. També els immobles qualificats com a casc antic no inclosos en l'àmbit d'actuació anterior i els qualificats com a eixample, identificats com a tals, al Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Cambrils, així com els edificis anomenats Blocs La Salle i els situats al nucli històric del barri de Nou Cambrils. Amb el Cambrils Més Bonica es busca la rehabilitació dels edificis del municipi per tal que s'hi faci una vida dins dels paràmetres d'habitabilitat i l'estètica sigui l'adequada en aquells edificis que estiguin deteriorats o no prou preparats.
D'aquesta manera, entre les feines més destacades, s'hi fa la rehabilitació total de façanes o mitgeres, actuacions destinades a garantir l'estabilitat estructural o de la coberta sense modificar el volum de l'edifici, actuacions destinades a dotar els immobles de les normatives mínimes d'habitabilitat, adequació d'instal·lacions d'aigua, gas, canalitzat, electricitat o sanejament d'acord amb les normatives vigents i, finalment, es facilita l'accés o la mobilitat a l'interior dels immobles. Complim un ventall molt ampli d'aspectes a subvencionar en unes zones molt concretes, molt determinades del municipi i per edificis ja que tenen una certa antiguitat, i l'objectiu és d'alguna manera que animar els propietaris d'aquests edificis a no deixar-los deteriorar i per tant que vagin fent obres de manteniment i de millora en aquests edificis, i nosaltres aportar una part d'aquest cost, perquè entenem que també és una millora per la ciutat que els seus edificis i els seus habitatges tinguin les condicions que creiem que ha de tenir un edifici i un habitatge en el segle XXI. No podran accedir a aquestes ajudes les edificacions destinades a l'explotació turística. El pagament de la subvenció s'efectuarà prèvia sol·licitud un cop realitzades les obres i emesa la certificació final subscrita pel facultatiu o tècnic que hagi executat l'obra. Hi ha qui prefereix optar a la compra d'un habitatge, en aquest cas de protecció oficial. En aquest cas han de saber que l'Ajuntament de Cambrils ha obert la convocatòria per a l'adjudicació de 4 habitatges de protecció en règim de compra-venda al carrer Gabriel Ferreter número 1. Les vivendes són 2 primers, un segon i un baix. Els interessats tenen temps fins al 30 d'abril per presentar les seves sol·licituds. Per accedir a aquesta convocatòria cal estar empadronat a Cambrils com a mínim un any, tenir la nacionalitat espanyola o bé tenir l'estrangera amb permís de residència o de treball. Per a més informació es pot consultar a la pàgina web de l'Ajuntament. Cambrils participa un any més en el Saló Internacional del Turisme de Catalunya. Anirà de la mà del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona, que aplega 28 oficines i patronats de tota la demarcació. De fet, enguany, la Diputació vol promocionar la Via Verda i els nous catàlegs de turisme cultural. Cambrils estarà present en la 18a edició del Saló Internacional del Turisme a Catalunya, el CITC, que es celebra des de demà i fins diumenge a la Fira de Barcelona. Amb una superfície de 56.000 metres quadrats i 1.500 expositors, el Saló Internacional del Turisme engloba tots els actors que poden intervenir a l'hora d'organitzar un viatge, així com totes les opcions existents de maneres de viatjar des del turisme cultural, el càmping o el turisme de motxilla. El Saló, que en anteriors edicions ha rebut més de 200.000 visitants, té enguany com a ciutat convidada a la capital de la regió italiana d'Úmbria, Perugia. El Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona presenta com a novetat d'enguany els catàlegs de turisme cultural i de la Via Verda de les Terres de l'Ebre. Durant la presentació ahir de la participació del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona en el Saló Internacional de Turisme, es destacava la importància d'iniciatives turístiques per fer front a la crisi i que la davallada de turistes estrangers es pot veure compensada per un increment de turistes de dins de Catalunya. Cambrils ha assolit enguany una ocupació hotelera del 78% durant la Setmana Santa. La xifra supera la mitjana de la Costa Daurada, que ha estat del 73%. Finalment, les dades han estat molt millor del que s'esperava i des de l'associació hotelera Salou Cambrils La Pineda estan molt satisfets amb aquests resultats, que no només superen les previsions, sinó també la xifra assolida l'any passat, que es va situar en el 64%. Les reserves d'última hora han fet que finalment hagin obert més establiments del previstos. La procedència dels visitants han estat, en la seva majoria, provinents de la resta de l'Estat, principalment aragonesos i bascos. La gent estava molt preocupada, sobretot perquè era el primer cop fora i la primera data sensible a l'hora d'agafar i plantejar com anirà la temporada, que segueix sent una incògnita, però d'entrada la gent a nivell d'hotels no n'està descontenta. Sí que és cert que el que és la Setmana Santa, que podríem dir que és la pre-Setmana Santa, que són dilluns, dimarts, dimecres, abans del que és la Setmana Santa, acostumaven a ser força millors, i aquest any sí que s'ha notat que aquests dies han sigut bastant més baixos.